Tarragona acull demà les ciutats Patrimoni de la Humanitat. L'última visita de l'entitat va ser el desembre del 2020. Els representants de les 15 destinacions constituiran la nova assemblea de l'entitat després de les eleccions municipals. Tarragona en tindrà la presidència d'aquí a 3 anys. Comencen els treballs per remodelar els carrers López Peláez i Josepa Massanés de Tarragona. Costaran 460.000 euros finançats amb els Next Generation, tot per fer l'espai més amable pels vianants. Altafulla posa en marxa una nova zona d'aparcament de 250 places. És en uns terrenys cedits a l'entrada del barri marítim i que més endavant podria doblar la capacitat d'estacionament. Vilanova marcarà demà l'inici del tram principal de la temporada castellera i ho viurem en directe a TAC 12. Les joves de Valls i la jove de Tarragona hi volen donar passes endavant, mentre que l'actuació dels castellers de Vilafranca és la incògnita. Són els nostres principals titulars d'avui divendres. Benvinguts a Notícies 12. Tarragona acollirà la primera assemblea constituent del grup de ciutats Patrimoni de la Humanitat. Serà demà, per primer cop. Es tracta de la primera reunió de l'ENS després de les eleccions municipals. D'aquesta manera, Rubén Viñuales, alcalde de Tarragona, serà un dels que rebrà la insígnia que se'ls fa entrega a tots els batlles de votants. Serà vicepresident tercer i d'aquí a 3 anys serà president de l'entitat. L'alcalde de Tarragona, Rubén Viñuales, s'estrenarà en l'assemblea del grup de ciutats Patrimoni de la Humanitat com a vicepresident tercer. La trobada se celebrarà aquest dissabte al matí a Tarragona després de 3 anys. Es tracta de la primera reunió després de les municipals. És per això que l'assemblea servirà per constituir l'organisme amb els nous membres. Viñuales rebrà la insígnia dels alcaldes de votants de la mà de Luis Geray Gutiérrez, batlle de Sant Cristóbal de la Laguna. L'assemblea comptarà amb els representants de les 15 ciutats que formen part del grup, que també participen de la reunió prèvia d'aquest divendres. La presidència de l'ENS rota i Tarragona serà la ciutat que agafarà el relleu d'aquí a 3 anys. És un honor, com dèiem, ens situa al mapa patrimonial, turístic, cultural, i el que volem és rebre'ls amb els braços oberts, poder ensenyar i donar a conèixer aquest meravellós patrimoni que tenim i, sobretot, que es conegui Tarragona, no arreu d'Espanya i també arreu del món, amb aquest reconeixement de ser una ciutat patrimoni de la humanitat. Enguany, a més, és especial per a la llista de patrimoni mundial de la UNESCO, ja que fa 30 anys i la trobada a Tarragona ha de servir per impulsar els actes de celebració. I ahir es van posar en marxa les obres dels carrers López Peláez i Josepa Massanés. Les obres compten amb un pressupost superior als 460.000 euros i es preveu que s'allarguin fins a finals de novembre. Aquesta actuació es finança amb els fons europeus Next Generation. Comencen les obres per convertir els carrers López Peláez i Josepa Massanés en un espai més amable i segur pels vianants. La remodelació integral d'aquests dos carrers inclou la millora del paviment i la renovació de la il·luminació i la xarxa d'aigua. A més, també està previst incorporar nova vegetació i dotar de més seguretat al vianant. Aquestes obres suposen no només la millora de l'espai públic, cosa que és una prioritat, com van dir des del primer moment, per a aquest govern municipal, sinó que també suposa la millora del clavegueram, la millora de l'enllumenat, que es canvia per tecnologia LED, la millora del mobiliari urbà i també l'incorporació de zones enjardinades en aquest espai. El cost total del projecte és de més de 463.418 euros i es finançarà mitjançant els fons europeus Next Generation. Si tot va bé, les obres haurien de finalitzar d'aquí a mig any. Una vegada que aquestes finalitzin, les entrades i sortides tant del pàrquing municipal com dels aparcaments privats continuaran operatives, però la configuració dels carrers farà que la circulació no alteri l'ús del nou espai. I Altafulla, mentrestant, guanya 250 places d'aparcament gratuït. L'Ajuntament les ha habilitat en uns terrenys situats a l'entrada del barri marítim que permetran ara, en temporada turística, absorbir l'augment dels vehicles. Altafulla inaugura aquest divendres el nou aparcament públic a la carretera de la platja. L'Ajuntament ha arribat a un acord amb els propietaris de la finca per utilitzar-la durant la temporada d'estiu.
Aquesta obra ha estat possible gràcies a una inversió municipal d'uns 100.000 euros i és una gran notícia que permetrà donar resposta a l'augment de vehicles durant la temporada turística del municipi. L'aparcament està situat a una distància d'uns 200 metres de la platja i compta amb 250 places de pàrquing. Aquest nou equipament és una peça clau per fer front al problema d'estacionament que es produeix durant la temporada d'estiu a la platja i que permetrà continuar fomentant les zones per als vianants, que a poc van creixent. A Baix de Mar normalment tenim molts problemes d'aparcament. Els darrers anys s'han eliminat places d'aparcament perquè guanyin espai als peatons. De fet, alguns carrers els estem vinalitzant, traient places d'aparcament perquè siguin més pels vianants. I si fem això, doncs, també el que hem de fer és crear aquests aparcaments dissuasoris en les entrades del barri, doncs, per crear noves places on poder aparcar aquests vehicles. La finca disposa d'una hectàrea de terreny. De moment se n'ocuparà la meitat de l'espai i en funció de la seva utilització els propers caps de setmana es valorarà ampliar la zona d'aparcament fins a les 500 places. I el Port de Tarragona traurà a licitació les obres d'urbanització de la zona logística del Moll de Balears, on s'ha d'ubicar la nova terminal de creuers. Amb aquestes actuacions, l'autoritat portuària adequarà les voreres per vianants per tal d'ordenar la circulació, aparcament i parada d'autobusos d'aquesta zona logística, on també s'instal·laran pèrgoles amb plaques solars, zones enjardinades i alhora la senyalística vertical. Els treballs se centraran en l'esplanada de 2.200 metres quadrats d'aquest Moll de creuers per convertir en una zona logística òptima per l'activitat turística, millorant així la infraestructura i els serveis disponibles. Està previst que l'obra duri 4 mesos, un cop resolta la licitació, que compta amb un pressupost de 700.000 euros. I d'altra banda, la Generalitat haurà de tornar a treure concurs la compra dels primers tramvies que s'han de posar en marxa al Camp de Tarragona. La licitació per adquirir 7 combois elèctrics ha quedat deserta perquè les úniques dues propostes rebudes no complien amb els requisits. L'oferta d'una empresa superava el pressupost de licitació i l'altra no reunia les condicions tècniques mínimes. Així, Ferrocarrils de la Generalitat haurà de tornar a iniciar el procés de compra dels primers tramvies que s'haurien de posar en circulació abans d'acabar el 2026 en el tram entre Cambrils i Vilaseca. El pressupost era de 48 milions d'euros. El Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT, construirà dues plantes solars que generaran un 10% de l'energia necessària pel procés d'abastament d'aigua. La més petita, amb una potència d'un megawatt, se situarà a les instal·lacions centrals de Constantí. D'altra banda, la planta de tractament de l'Ampolla acollirà el segon parc fotovoltaic amb una potència de 3,4 megawatts. En tots dos casos, s'aprofitaran les cobertes dels edificis per instal·lar-hi les plaques. Endesa serà l'encarregada de construir i posar en marxa les dues plantes a assumint-ne el cost. La filial d'Endesa, que és Endesa 10, també durà a terme el manteniment i l'explotació de la infraestructura durant els 10 anys vinents. Suposa un pas important i significatiu per la pròpia dimensió de la instal·lació. Estem parlant de que seran 8.500 plaques entre els dos llocs, però sobretot per l'impacte que això tindrà al nostre medi. Jo crec que és important comparar-ho en algunes dades. No? És a dir, estem parlant de que gràcies a la instal·lació d'aquests dos parcs fotovoltaics, evitarem enviar al planeta 1.700 tonelades de CO2. Els departaments de Justícia i Educació han unit esforços per donar resposta a una reivindicació històrica de la comunitat penitenciària, que els cursos de formació no s'aturin ara a l'estiu. D'aquesta manera s'ha inaugurat la primera edició de l'escola d'estiu a les presons. La presentació s'ha dut a terme a Mas Enric, on ara mateix hi ha més de 130 interns apuntats. Els reclusos de la presó de Mas d'Enric no hauran d'aturar el seu procés formatiu durant l'estiu arran de les vacances del personal docent. Per primera vegada a la història, les presons catalanes mantenen la seva oferta formativa durant el juliol i l'agost gràcies a la primera edició de l'escola d'estiu. Les conselleres d'Educació i Justícia han visitat Mas d'Enric per conèixer de primera mà com s'està desenvolupant aquest programa que compta amb la participació de més de 130 interns de la presó tarragonina i un miler en el conjunt del país. Educació ha contractat prop d'una cinquantena de docents que han rebut formació específica, 6 a Mas d'Enric. L'escola ordinària, al final, a part també que tens més alumnes i tot, és la manera també de treballar. Aquí també tens com una miqueta més de llibertat i després també a l'hora de... És un multinivell, tot i que tinguis
una classe, en la mateixa classe tens infinitat de nivells, i això també doncs és com un repte. Y la verdad que no hay comparación de los profesores del colegio aquí, porque acá de verdad preguntas y aprendes de verdad porque te lo enseñan bien como es, tienen paciencia y la verdad que són molt bons. L'escola consta de tres blocs formatius: l'instrumental, on es treballen competències bàsiques com la lectoescriptura, el de TIC i el d'ESO. Aquest últim és un dels que té més èxit, ja que 8 de cada 10 interns catalans no ha completat els estudis obligatoris. Des del Departament de Justícia es valora molt el potencial de la formació per millorar la reinserció i evitar la reincidència. Sabem del cert que l'educació és una eina indispensable per garantir un futur millor a totes aquelles persones que estan privades de llibertat, que el seguiment de les activitats educatives facilita la reinserció social i que redueix el risc de reincidència. La formació als centres penitenciaris, des del punt de vista del govern, representa una segona oportunitat per als alumnes que van haver d'abandonar els estudis per posar-se a treballar o que en el seu dia no van poder acabar els estudis bàsics. Un cop satisfeta la demanda dels reclusos i professionals, l'objectiu és el de continuar fent créixer l'escola d'estiu i acostar-se al 60% de participació de població penitenciària que registren els cursos que s'imparteixen la resta de l'any. Nova cita important aquest cap de setmana i novament en directe aquí a TAC 12. Dissabte, a partir de les 6 de la tarda, els oferirem la Diada de la Festa Major de Vilanova i la Geltrú, on les joves de Valls i la jove de Tarragona volen donar passes endavant. Els acompanyaran els castellers de Vilafranca i els locals, els bordegassos de Vilanova. La Diada de la Festa Major de les Neus a Vilanova i la Geltrú aquest dissabte a les 6 de la tarda i en directe a TAC 12 tornarà a marcar l'inici dels plats forts de la temporada castellera i ho farà amb el cartell estrenat l'any passat quan les joves de Valls es va unir a la jove de Tarragona, els castellers de Vilafranca i els locals bordegassos de Vilanova. Uns ballencs que volen donar un pas més a Vilanova només 4 dies de la tercera actuació de la temporada a la plaça del Blat, la de la Firagost. A la capital del Garraf, el gran objectiu dels vermells serà poder descarregar el primer 4-9 en forra de la temporada, sumant-lo al ja més que assumits enguany 3-9 en forra i 5-8. D'aquesta manera volen completar el programa que van haver de deixar mitges per Sant Joan abans d'encarar les grans cites del mes d'agost. La idea seria poder arribar a fer, com a mínim intentar de fer el 4-9 en forra, no? Aquest dia que ens costa tant. Ens sembla que seria el dia que el podríem intentar, ojalà el puguem assolir. I si no, doncs tenim en cartera tant el 4 amb el Pilar com el 5-8, que bé, podrien tancar la Diada o es podrien afegir amb el 3-9 amb folre. I amb el mateix objectiu que els ballencs, signar la primera tripleta màgica de la temporada, arriba a la cita la jove de Tarragona. Ho fa, però, amb menys bagatge, amb el 3-9 en forra i el 5-8 que les joves, ja que només ha aconseguit descarregar-los una vegada enguany. El gran objectiu, repetir l'estrena del 4-9 en forra, que ja van dur a terme l'any passat, a la plaça de la Vila Vilanovina. A Vilanova el pròxim pas, m'imagino, és juntar dos castells de nou, clar. Sí, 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 és claríssim. Crec que la colla més ho vol, eh? I treballarem cap aquí. I a més seria una manera molt xula d'afrontar l'agost, perquè estem tancant el juliol. Una Diada de Vilanova que està a l'espera de saber quin serà el programa dels castellers de Vilafranca, que en un principi hi volien tornar a portar el castell de 10. Tot i això, caldrà veure com ha afectat el calendari verd el retard que duen amb el 2-9 emmanillat, que no van poder descarregar ni a Altafulla ni a Mataró. La idea és continuar amb la mentalitat de castellers de Vilafranca, és amb ensopegat, doncs tossuts ens tornem a aixecar i va, ens hem de pelar amb això, no? Doncs no ha sortit bé, doncs és una, no és, ho hem d'agafar com una oportunitat de millora i tirar endavant, i el proper dia doncs a Vilanova doncs anar amb això i si podem amb més, més. La Diada la completaran uns bordegassos de Vilanova que podrien intentar el primer castell de 8 del curs. Un cap de setmana que també podria veure castells de 9 o superiors en diades com la de Vilaseca d'aquest dissabte, amb la Colla Vella i els Xiquets de Tarragona, o la de diumenge a Vilallonga, on els Rosats compartiran plaça amb la jove de Tarragona. Una festa conjunta ha servit per acomiadar els casals d'estiu a Vilaseca. Tot i que encara una part d'aquests s'allargaran fins l'11 d'agost, el gruix de les activitats han acabat avui.
A les activitats del Magestiu i Estiu Extrem hi han participat més de 800 infants i joves. Durant tot el mes de juliol han realitzat tallers, excursions i propostes esportives a les escoles Antoni Torroja i Miret i Sant Bernat Calbó. També l'Espai Jove Casa dels Obrers ha acollit algunes activitats. En total, més de 400 famílies s'han beneficiat de les propostes. Un projecte importantíssim de conciliació familiar, de lleure juvenil i de, per als nens, que està tenint una gran acceptació, no? I que el que fa també és crear aquesta sensació de ciutat on tots els nens i nenes es poden arribar a conèixer en algun moment de l'any, no? I on també hi ha molta activitat és al barri Riuclar. Ahir va iniciar la seva festa major amb un primer acte d'homenatge al principal actiu del barri, la gent gran. Un reconeixement a tots aquells que durant 45 anys han lluitat per fer barri des de l'Associació de Veïns. El barri de Riuclar està de festa major, una celebració que es va obrir amb l'homenatge habitual que l'Associació de Veïns realitza a un dels principals col·lectius del barri, la seva gent gran. Tots aquells que han crescut al mateix temps que el nucli urbà i l'han fet evolucionar. La gent del barri durant molts d'anys han reivindicat un munt de coses, a dia d'avui cada vegada és més difícil. Un berenar amenitzat amb música de ball i amb la participació de 75 veïns i veïnes va permetre a aquests compartir records dels inicis de la història del barri, justament quan es compleixen 45 anys de la creació de l'Associació de Veïns. Los inicios fue una lucha constante. Porque aquí no había nada, había que hacer cera, esto era tierra, esto no había, los jardines se tuvieron que ir a buscar tierra, buscar figuras, montar los setos, en fin, hacerlo entero. Van tindre molts problemes, diguem, buscar diners, buscar forma, a més, el que fan ara mateix els polítics, buscar coses per eliminar. Les millors festes que es feien a tots els barris és aquí. És aquí perquè aquí venia gent de tot arreu. En 45 anys d'història són 9 els presidents que han dirigit l'Associació de Veïns de Riuclar. Doncs de seguida tornem amb més festa. Ara fem una breu pausa per la publicitat, però en tornar viurem els primers instants de la festa major de l'Espluga de Francolí, que ahir va donar el tret de sortida amb el pregó d'obertura i també les primeres activitats. Tot per començar un cap de setmana fins dilluns ple d'activitats. I també tindrem música des de Constantí, des del conjunt monumental de Sencelles, amb el cicle que avança, i un nou concert serà en el tram final d'un informatiu on també repassarem algunes propostes cinematogràfiques destacades de la cartellera d'aquest cap de setmana. Fem una breu interrupció i ara tornem. Com dèiem abans d'anar a publicitat, temps per la cultura i per la festa major de l'Espluga de Francolí, que ja està en marxa. Els actes van començar oficialment ahir amb el pregó d'obertura. Enguany, doble pregó amb les dues directores de les escoles de primària, que enguany s'acomiaden després d'una etapa de més de 15 anys. Va ser una de les primeres activitats de la festa major. En un poble marcat per la sequera, la festa major de l'Espluga de Francolí ha començat passada per aigua. La pluja va obligar a desplaçar el pregó d'obertura sota cobert. Sense els gegants vells, només els nans macers van encapçalar la cercavila d'obertura camí cap a un tret de sortida convertit en homenatge als docents. Pregó compartit entre les directores de les dues escoles de primària que tanquen etapa després de més de 15 anys al capdavant dels centres. Reivindicació de la tasca dels docents i de la gran responsabilitat que tenen. És meravellós veure que avui i aquí es valori tant la tasca docent i directiva com un servei a la comunitat i una dedicació important a l'educació dels infants. L'ofici de mestre implica fer les coses amb passió i jo he tingut la gran sort de poder desenvolupar la tasca docent amb un equip perseverant i compromès. Durant aquests anys són molts els i les alumnes que he tingut a l'aula, nens i nenes que són el futur de l'Espluga de Francolí. Quan els veig, em sento orgullosa, contenta. És com veure el producte final d'una cadena de producció. I és en aquest moment quan em dic quina responsabilitat tan gran tens amb cadascun d'aquests nens i nenes quan els tens a l'escola.
I les dues pregoneres van dedicar un instant a condemnar els cartells homòfobs que setmanes enrere van aparèixer als carrers. L'alcalde, una de les víctimes d'aquests atacs, també s'hi va referir. L'èxit d'aquests anys d'educació, tant d'una escola com de l'altra, doncs es veu a dia d'avui. L'Espluga és un poble que estime. És un poble que estime amb tots els colors. I la gran majoria del poble sap estimar, i al cap i a la fi estimar és viure. I això ens ho han ensenyat a les escoles i esperem que aquest llegat segueixi. La tronada, ara sí, des del carrer, va proclamar l'inici dels 5 dies festius a l'Espluga de Francolí. L'esclat dels petards va donar pas a la poesia. Allà mateix, el Museu de la Vida Rural, que havia servit d'aixopluc per al pregó. 5 poetes i una cantautora van protagonitzar la primera jornada del RUSC, el festival de l'equipament de la Fundació Carulla, que s'allargarà fins a l'1 d'agost. També tindrà la seva versió infantil dissabte al migdia per acabar de vestir la programació cultural de la Festa Major. Doncs bé, a més, aquest cap de setmana també hi ha propostes noves que arriben als cines i és, per tant, el moment de fer un cop d'ull a la cartellera. Soft like water, like silk. Nadie sabe cómo enfrentarse a una situación así. Yo tampoco lo sé. La protagonista de Más que nunca és l'Hélène, una dona de 33 anys que viu feliç en parella. La seva vida fa un tomb el dia que li detecten una malaltia rara als pulmons. Descobreix Noruega gràcies a un blog i, tot i que s'estima molt el seu company, decideix travessar Europa fins a arribar al país nòrdic a la recerca d'un nou camí. ¿Crees que es egoísta que quiera quedarme aquí? Eres tú la que se muere. Doncs ara tenim accés a les càmeres policials de qualsevol país del món. Detectiu Conan, Black Iron Submarine, ens porta a l'illa de Hachijojima. Allà, enginyers de tot el món es reuneixen per tractar d'un nou sistema de càmeres policials interconnectades pel planeta. Casualment, en Conan i els seus amics es troben a la mateixa illa per veure balenes. Llavors, reben una trucada d'un agent de l'FBI que els informa de l'assassinat d'un treballador de l'Europol. Espera'm, Haibara. ¡Alto! Te aviso antes de que pongas un pie dentro. Esto podría cambiar el curso de tu vida. No me asustan los fantasmas. Inspirada en una de les atraccions clàssiques de Disney World, Mansión Encantada explica la història d'una dona i el seu fill que s'enfronten a un problema sobrenatural. Tenen la casa plena d'esperits. Per deslliurar-se'n, contracten un grup de curiosos especialistes, entre ells un interpretat per l'actor Danny DeVito. Aquí antes la gente comía. Ya os dije que era buena. No, es que es un comedor. I acabem avui el Notícies 12 amb l'orquestra Enagon Ensemble, que va ser l'encarregada de tancar a nit el cicle de concerts al conjunt monumental de Sencelles a Constantí. La formació, nascuda l'any 2021 per iniciativa d'un col·lectiu de joves de música de la demarcació de Tarragona amb experiència a grups de cambra i orquestres, va presentar Paisatges, un programa amb grans obres per Nonet. L'últim concert del cicle estival s'inclou dins el programa d'actes ja de la Festa Major de Constantí, que s'inicia tot just avui. Amb aquestes imatges i l'instant musical, marxem. Gràcies per haver-nos seguit i que acabin de passar un bon dia i un bon cap de setmana.